Toca para expansionista. Ja sabem que és una crisi i no us queda res al calaix, però que no deixi propina, així rebenti per baix. Oh. Oh.
Les dones no són el que eren. Deu ser pel canvi climàtic. Abans li deies tu, amorra't, i collons, era automàtic. Jo per mi que no està fina, no ho sé, la veia diferent. Té com un color de ciri, que no sigui un mal dolent. Què dolent i qui ets o quartos? Em vaig haver de primar amb arròs i safranòria per poder-me presentar el programa aquell d'Eufòria. No canto gens malament, molt millor que la Mariona. Però tu el que et canta més són los llavis de la Xona. Jo el que vull és un xic jove, em conformo amb el Lil Dami, que aquest gasta un samalet com un crocanti de cami. Si se t'asseca la gola, pots fer gàrgares amb ell? Ah, sí? Sí, tu tanca els ulls i disfruta, com si jo fos Marc Clotet. Un, dos, tres, duerme. Jo a tu no te menjo res. Si ni tan sols se t'aixeca, no et tocaria ni amb un pal ni borratxa de xiveca. Oh, va, passa cap a casa i no em facis enfadar. Que no has vist quina hora toca i encara has de fer el dinar? No sóc la teva minyona. Què collons m'estàs dient? Si avui vols menjar cardolla, menja-li els ous al mossèn. Prefereixo gent més jove i millor si no té dents. S'ha quedat en blanc. No, és que la imatge no... Saps què? Te denunciaré. I te portaràs un xasco. Perquè diré Telecinco com la Rocío Carrasco. No parlava. Jo seré com Johnny Depp. Oh, i jo l'Amber Heard. Clavada. Què m'ho dius, per la bellesa? No, perquè ets retrasada. Oh. Bueno, des de que va passar el Covid se li unfla l'òvul frontal. I això és un problema sèrio, perquè aquest ja no és normal. No, si sabéssiu què fa a casa. A mi em comença a fer por. Explica, explica. Ai, nervis, morirem totes. Només compra gabinets. I últimament no es comporta. Si quan mos fiquem al llit, intenta fotre'm el dit pensant en el Carles Porta. Ai. No volies anar a la tele? Sí. Tranquil·la, que truco als Mossos. I així sortiràs del crims encara que sigui a trossos. Oh. Hola, molt bona nit. Gràcies per escoltar-nos. El dia 23 de setembre del 2022, a la Diada de Santa Tecla, una dama del Ball de Dames i Vells va ser trobada esquarterada i repartida entre tres bosses del Prica. Igual és que estava d'oferta. Ho veieu? Visca espantada! Exagerada. Tu ja vas sortir a una pel·li semblant a la del Carràs. Oh, sí. Però era una versió porno que es fot préssecs pel detrás. Ho volia fer amb la Síndria, però xic, està tan cara. I és que avui dia tot puja, menys lo seu que té una tara. Això sí que és veritat. És una qüestió de mida. Ho vol comprovar vostè, que fa pinta de sortir de mida menys xata. Que no és la primera vegada que me la toques. Coneixes la vida. Després renta't bé les mans, men. I fica't insecticida. Toca, per on? Té de molt aquí. Passejant pel Francolí, dissabte a les 5 i pico, molt aviat, vaig trobar el primer exemplar de la verola del mico. Acabava d'escapar-se d'alguns grans laboratoris. Com que és rossa i va borratxa, me vaig pensar que era el Boris. El Boris Johnson. El Boris Aguirre. Sabon la reina Isabel d'un iogurt de l'Hacendado. Tu, tranquil·la, no t'amoïnis, que encara hi ha el Jordi Hurtado. Sóc la Boris del Serrallo. I com la reina Isabel, a la Xona hi tinc un callo de tant follar sempre a pèl. Això és mentida, bandarra. No serà de xingar amb mi, que ara em toca escanyar el ganso amb el Barça femení. Doncs tu, tant de bo t'amoris, que per tot arreu fas aigües. Ves que no siguis tu el Boris, que no sap ni obrir un paraigües. Oh, el puc obrir el teu meló, que de tant donat que el tens, Catalunya i l'Aragó hi poden fer els jocs d'hivern. Ara tinc la menstruació. Vine a la pista vermella. Oh, oh, ja que ho frega, ara. Fastigosa, mala puta. Torna a Amèrica del Nord. Això si et deixen entrar-hi, perquè ara han prohibit l'avort.
Oh. No us ho he dit, sóc de Wisconsin, em vull dedicar a la moda. I m'he fet un OnlyFans amb fotos del Pep Escoda. Oh. Ah. Del darrere, del davant, que el Pep tot lo porno ho broda. Ai, el trucarem. Te recomano, si vols que el negoci et vagi bé, posat una bossa al cap, com el Gabriel Ferreter. Oh. Mira tu, igual que el Kung Fu. Va, calla, que ets del Serrallo i fots pudor de seitons. La que et fan a tu les mans quan te toques els collons. Diu que la tinc massa grossa, però hi ha un remei, veuràs. Me la menges per fraccions, com fa la Laura Borràs. D'això te'n pots oblidar. Jo ara jugo en altres lligues. Com la Maria del Monte, confesso que em van les figues. Potser Disney te contracta, ara que hi surten llesbianes. Triomfaràs com el Tabasco amb les meves almorranes. Mira, Jaio, t'abandono. Vell per vell, si he de triar, prefereixo els vells dels pets, que almenys me fan ballar. Bon dia, avui me menjaràs la xurivia. Toca, per on? Comença quan vulguis, eh? Un diumenge a Bonavista, remenant amb el bastó, buscava coses barates i, com una aparició, vaig trobar aquestes patates. Amics meus, no m'envegeu, som tres que juntem les baves, però quan es fiquem al llit me sento com un mosquit enmig de patates braves. Però que ix bulto és home o dona? Soc gènere no binari, no em sento ni home ni dona. Sí, però si vols veure el que gasto, vine i toca amb les dones. Ai, i suet del Mercadona! Del de Pavo. Tot i que veïna he sentit, eh? M'ajunto qui em dóna la gana. No com tu, que ets troglodita i ets folles de ta germana. Oh! Què? Servidora és dona, dona. Però ell no és l'únic que gaudeix. Quan la carn està podrida, és millor menjar-se el peix. Millor. Mentida, que la tinc fresca! Podrida, diu la Pel Roja. Mireu, quina tranca gasto. Home, qui es vol tornar boja? Ameno. Vigila-ho de l'arranqui com el poste de Torroja. Us duré a Oslo, a Noruega, que els ultres són uns cabrons. Us foto a la discoteca i que us matin com maricons. Com que estem esvalotades, t'ho direm amb la mà al pit. Aquí tens les bufetades com va fotre el Will Smith. Ui! Ai! Oh, oh, fos! Clavades, eh? A què fa aquest rellotge aquí? Però què dius? T'has quedat penjada! Ja hi torna la molta arada. Com que veu Stranger Things, a veure que està embruixada mentre es toca lo de dins. Doncs igual com fan a la sèrie, cantarem com serafins. Toca d'almeja! Jo me transformo. Menja'm el xurro! Jo me transformo. I et papà síndries! Jo me transformo. Deix de fer el burro! Jo me transformo. Mira, mira. Però mira què fa aquest jaio! Imitava la Chanel. Oh. Doncs a mi em recordaves la mòmia del Rafael. Ai, no. Quina decepció. Jo era més de Rigoberta. A mi allò de la Croix. Oh! Ella lliure, ella oberta. Jo, aquella teta gegant, alguna cosa em desperta. Mireu, són les meves dames, quines llofes s'han fotut. De tan pudentes que eren, m'han fet perdre la salut. Així t'ofeguis. Banyut! Toca, per on? Ai, amics meus, quina ruïna. Aquest es vol divorciar, com el Piqué i la Shakira. Guaca, guaca, i a cagar. Ja no vull fer més teatre, perquè és que no et puc sofrir. Fins al cony de fingir orgasmes. Si m'han de donar un gaudí. Ves, pobres, guai. Te felicito, que bien factures. Tu no factures, cabró, que has fotut un frau a Hisenda. No res, només un milió. Si et gafi un mal de ventre quan entris a la presó. Oh. Ai, nenes, un diumenge pel matí vaig anar i vaig al port. I per culpa d'aquest jaio vaig patir un susto de mort. Què diu? Anava fugint un velero. Oh. I quan m'enfilo estribó... Agua, salvament marítim, que actuïn amb decisió. Ah. Van fotre un forat al barco com l'ullera del rector. Oh, gros, això? Mentre el barco s'enfonsava, m'ha rescatat uns turistes. I com que sóc educada... Va, ja els hi fa una mamada als 200.000 creueristes. Cobrant, eh? Cobrant.
Diu que guanyes i ets molt ric. Per què encara m'has de pagar les 7,5 pessetes del dia que et vaig casar? Mossèn, estic tan pelat que no puc ni anar al balneari. No veu que estic jubilat? Però si era funcionari d'aquells d'allà al Parlament, cobrava una milionada per tocar-se la pebrotada de manera intermitent. Tu no em toques, que et faig mandra. Només veus la novetat del cul dels Mossos d'Esquadra amb el nou trajo apretat. Ve un dia amb una xeringa i em diu que és la quarta dosi. Però era una nova droga que tonta qui se la posa. M'aporta fins a Sant Xenxo. Drogada se me'n va l'olla i crido a tota Castanya. Viva el rei, viva Espanya! Igual que una gilipolla. Volia parlar amb l'emèrit, preguntar-li per la neta. Com que diu que té un noviet, aviam si la deix satisfeta. És un nòvio brasiler que sembla que es diu Saúl. I el coneix a la Letícia, va ronçar el forat del cul. Saúco, normal. Jo l'he vist en una foto. I què, què? I és que m'ha posat tan perra que he incendiat 12 boscos com una puta gamberra. Vés-te'n a Madrid, si vols guerra, que a la cumbre de l'OTAN anàvem parlant de guerra, decidint qui atacaran. Que ataquin els teus collons, que els tens de ciment armat. No notaré res, imbècil! Com que sempre va immamat, I a més, vas tenir el Covid i els pebrots se t'han secat. Toca per on? Xisca, viva el protocol. Ara mateix som i vinga. Aquest te fa pudor el cul. Vols dir que no va bolinga? Ara ja estareu contents. El vent dels d'any que cobra. Xisquera, tu a Belluga no et quedis aquí plantat. El príncipe de Belén. Tu, mala puta, cago en el cony de ta mare. No et rebento d'hòsties perquè t'agrada. Si és que ho disfruta. La mala puta, quan la vols fer, m'he equivocat. Hòstia puta, hòstia puta. Espera't que ho agafo. Espera't un moment. Espera't que me'n van a veure. Hòstia puta. Que malament que seria jo fent rap. Vaja, collons! Tu, mala puta, cago en el cony de ta mare, no et rebento d'hòsties perquè t'agrada. Si és que ho disfruta, la mala puta, quan la casco ni si puta, només fa una cagarruta per tirar-me-la a la cara. Per això és tan bruta, per això és tan rara, ara sí. Un rap és el que faltava, que cantés Núria Feliu. Música en viu. Pau Riba. Núria Feliu. Pau Riba. Altres callen males putes, que no us vull sentir ni piu. Tu no et posis agressiu. Anem-lo al Fermí. Anava a dir tan bé que anava, però no. Jo, si es tracta de fer rap, us el puc fer a la cassola. I si agafem un avió i marxem a Cerdanyola? De deixar les dones soles, això sí que no ho faré. Ves quin guany hi trobaríem, deixar a casa i anar a lloguer. Per arreglar aquest conflicte, com més prompte ho fem, millor. Tu, que ta mare era monja, vés a parlar amb un rector. Tranquils que tinguin florences entre els cercles clericals, perquè pixo aigua beneita i cago sis pasquals. Què passa? Benvingut a Quisilla. Ui, el telèfon, disculpeu. Oficina Arcabisbal per prevenir abús sexual, digui'm. Que el mossèn de la parròquia un dia et va magrejar. Ai, vaja. I tu quants anys tens, filleta? 80! Vés a cagar! M'acabo amb qui em va parir. 24 hores estem agafant el puto telèfon per fer veure que algo fem. Baby, no me llames que yo estoy atacat a escuchar todos tus males. Jo deixaré aquesta feina. Deixaré la puta feina i em dedicaré als xuminos, com el bisbe de Solsona, que ara m'estorba tossinos. I tu què collons volies? Doncs venia pels abusos. Un altre? Sí, però en aquest cas de dones. Aviam si vostè les calma amb quatre paraules bones. Putes bandarres, cabrones! Jo em vols vindré, no sé on, que ja me direu. I què falta un? Falta un. A l'altre passi ja.
esplendor. Ui, aquestes són tan verges com la princesa Leonor! Brau! Per tot arreu. Què vol dir aquest escàndol? Sembleu comuns i Podem? Apa, mossèn, no exageri, que nosaltres tant no ens odiem. Tot el que diu aquest vell és una trola de veres. És tan mentider que el volen a la Sexta amb el Ferreres. No sap què va fer aquesta dona? Va penjar un vídeo sexual on sortia jo amb un altre. Se'n veu la cara? No, no. Ui, menys mal. Aviam. Vera. El vostre conflicte podem dir que és llegendari. La guerra entre dones i homes... Soc gènere no binari, no em sento ni home ni dona. Hòstia, aquesta sí que és bona. Tu què hi tens entre les cames, una cigala o una xona? Apa, mossèn, que antiquat. Els genitals avui dia no marquen l'identitat. Jo mateixa sóc transgènere. I jo sóc intersexual. Jo sóc gènere fluid. Servidora bisexual. Jo em declaro lesbiana. Jo sóc bastant pansexual. Doncs jo em sento genderqueer. Jo sóc poli. Polisexual. Ja heu acabat la comèdia? Sou dones i homes com cal. Soc trigènere, mossèn. Jo soc escoliosexual. Jo avui soc homoromàntic. Mossèn, soc heterosexual. Que no hi ha ningú normal? Ricomà, mira quin grup. Jo és que soc poliamorós amb els ajuts i la CUP. Què fas aquí, ara? Si anaves mossèn. Però com voleu que ho entengui, Déu del cel de tots els mons? Si han trigat 21 segles a tolerar els maricons. I ara volem canviar el nom. Dames i vells és binari. Jo proposo que ens diem... Dimonis i abecedari. LGTBI... No, prou! Dames i vells no es canvia. Els noms són termes sagrats. Jo, en tot cas, afegiria dames, vells i autoritats. I ara vaig a denunciar-vos no perquè em doni la gana, sinó perquè el clero sempre... està al costat del que mana. Senyor alcalde, vinc de veure el populatxo. Per què ta cara que feu ni que estuvieres borratxo? Ai! A què us passa, Ricomà? Patiu alguna aflicció? Res, un problema de merda. És l'Araceli Saltó, que és que va atar d'una cuerda i em va estirar en un colló. Ai! Qui és aquesta estrafolària? No res, una funcionària que manda mucho en cultura. I si no faig lo que vol, m'estira del borrissol fins que la tita em supura. Ai! En aquell ajuntament governen els funcionaris, des del primer secretari fins a l'últim subaltern. Els polítics anem als plens per justificar el salari. Això ho sabíem. Però hablemos de lo importante. Al final li vaig fer cas i hem gastat una fortuna per celebrar lo del braç. Quin braç? El de Santa Tecla. Ah, cony, ho tenia al cap. Els 700 anys de l'entrada. Si el director Marxornet va fer una obra musicada pel mateix Roger Benet. Benet i Xornet? Ai, Déu, quina catarada. No, no l'espectacle, tontes, no. Es va entendre bé, oi? No, no. La relíquia consagrada. Vam fer analitzar el bracet. Ai, alcalde, quin desastre. Que ens diu el laboratori que és un os de pollastre. Pel que vinc, li explicaré. Hi ha uns quants sadomasoquistes que s'abarallen entre ells com partits sobiranistes. Doncs apa, anem-hi, arcabisbe, que els hi cascaré un sermó. Tu, sobretot, vocalitza, que se t'entengui millor. No conec pas a ningú. Ai! Sí, sí, los conozco a todos. Senyor Batlle, a callar, malditos perros.
Deixeu de fer escarafalls. Sou uns consentits de merda. Que no heu sentit lo de Valls? Ui, va, va. L'exregidor Marc Ayala va amenaçar el Vall de Verge con un burofax muy serio perquè no es riguessin d'ell. No volia que es digués, por eso aplicó censura, que prefereix les cigales, però de tamany criatura. Ja fa estona que m'ho sembla, que parleu en Catanyol. Sí, però solo un poquito. Fai el 25%. És el que ara es porta a Esquerra. Ser dialogant i obedient. Si estàvos hecho cursillos, per obrir el cul en calent. Abans no dictin sentència, fai obediència absoluta. Que la justícia espanyola està molt filla de puta. Vinga, va, nena, música. Toc l'alcalde del consens. Amic de la CUP, Podem, de Comuns, de Convergents, ja estan Ciutadans tractint. Però si aquests ja s'han florit. Ai! Olvidava que el Viñuales ara està a un altre partit. Toca, nena, toca. El meu mandat és històric i deixaré els meus hereus haver estat el primer alcalde que fue pregonero en Reus. Això sí. També és monumental tot el pollo amb els veïns de Ciutat Residencial. Va, quatre picos de merda. Ai! Ui, que monumentalista inaugurar una rotonda al barri de Bonavista. I si arregles el vial, que anar a peu a Bonavista és un trajecte mortal. Això ho van fer els socialistes. Ai! Tarragona està molt bruta, que potser et falla la vista. Més bruta és la teva figa i ningú et passa revista. Ai! Que has de dir del minipop que de sobte es va acabar. Doncs que això és una gran pèrdua, que bla, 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 i ha cagat. Ah, no t'estira. Ai, no. I allà la tabacadera, l'obriu 7 dies. Quin plany. Feu un festival de dansa i tanqueu la resta d'any. Perquè ens mou el postureo, que sigui vistós i gran. Fem cultura de façana. Ja us mireu acostumant. I basta de rajamienta, perquè arriba... Ai, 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 ai. Alcalde, has fet poca cosa i l'any que ve hi ha eleccions. Si en aquells anys no espaviles, ja et pots protegir els collons. Però si els tinc a l'intempèrie... Ai! Me voy a buscar el sargento perquè us ompli a tots el cul amb un tub de pegamento. ¡Qué ilusión! ¿Qué tal estás, maricón? Pues contento con Esquerra, porque sabéis someteros cuando perdéis una guerra. Mira que os hemos espiado, difamado, encarcelado, cagado en el catalán. Y es que ni habéis resistido. Ahora somos dialogantes. Descojonante. Bueno, Blasquez, ponte firmes que te informo de unas pistas. Hay unos... de un CDR... que pueden ser terroristas. Vamos a ver a esos pardillos que yo con los terroristas me corro los calzoncillos. ¡Alto aquí a la autoridad! Bueno, alto, alto, no sé, ¿verdad? Y huele a marihuana y el tráfico está prohibido. Tú, ¿qué comes? ¿Chuchos con drogas? ¿Cupelas malnacido? Aquest no pot menjar.
xatall perquè no té dents, el pobre. Això que té és un gargall, que el mastega una estoneta abans d'empassar-lo avall. Oh. Ah. No me habléis en catalán porque es que no rasco bola. Aprended de TV3, cada vez más española. Aunque cuando mande Vox, que lo hará tarde o temprano, cerrará teles y radios que no hablen en castellano. Hemos de hablar, collons. ¿Quién quiere ser el primero? Ella. Qué razón la Cospedal cuando os llama cobardones. En cuanto veis el percal, huís como los borbones. Lo siento mucho, me he equivocado. ¿Por qué no me callo? Si lo que queréis es guerra, os voy a ayudar. Verás. Vosotras, hijas de perra, os vais a Ucrania, al Donbass. ¿Donbass? Para que los hijos de Putin os invadan por detrás. Y vosotros, para Kiev. ¿Quién? Con Zelensky y aquel zaraza que os triture los cojones y los convierta en biomasa. Y aquellos que sobrevivan, pa' Melilla de turismo. Vacaciones en la verja, vivo o muerto, da lo mismo. Y ahora todos pa' casa y despejadme la zona. Bravo, Blázquez, Tarragona ya vuelve a ser una masa. ¿Tú eres independentista? Sí. Pues mira que eres garrulo. ¿Dónde estará tu procés? ¿Eh? Pues está a tomar por culo. Y es que España es invencible, Ricomán, que no te enteras. Tenemos a periodistas, la Barceló y el Ferreras. También a grandes espías, Villarejo, el Junqueras. Y el Pegasus, no te olvides. ¿Qué Pegasus ni qué mierda? Si te quieren papelar, me invento unas pruebas falsas y un juez te hace enchironar. Esta es nuestra democracia, nuestro Estado en su conjunto. Si te gusta, puta madre. Si no, te jodes. Y punto. ¡Ole! ¡Ole! Santa Tecla gloriosa, mare dels tarragonins, què tindrem avui per dinar? Espineta amb tarragonins! Toca per on?